vicepresident de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Remigi Moran, li donarà el detall a Carme Bruixer, la presidenta de l'Associació Musical d'Almoina. El vicepresident de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana li atorga un present a l'alcalde d'Almoines, Juan Cardona. La presidenta de l'Associació Musical d'Almoina li dona un recordatori a la presidenta comarcal, Pepa. Enguany volem aprofitar aquesta trobada de bandes i societats musicals Safor Valldigna per a fer-li un homenatge al compositor Pedro Joaquín Francés San Juan. El compositor, nascut a Beneixama l'any 1951, va iniciar la seva formació musical a la Societat La Pau de Beneixama. Va continuar els seus estudis amb les especialitats de piano i percussió als conservatoris de Villena i Alacant i harmonia amb el compositor Luis Hernández Navarro. Fou director fundador de la Societat Musical Ruperto Chapí de Villena. Va dirigir com a director convidat la Banda Municipal de Villena, la Nova de Banyeres, Amigos de la Música de Jumilla, la Unió Musical de Benidorm, la Banda de Caravaca de la Cruz, la Unió Musical de Muro, l'Ateneu Musical de la Vila Joiosa i l'Illa de Benidorm. Pedro Joaquín Francés és autor de més de 60 composicions per a banda, música festera majoritàriament, premiada en diversos concursos i enregistrada en més de 100 gravacions diferents. Va deixar d'aquesta manera la seva empremta amb peces tan conegudes com les marxes mores als Ligeros, Espejismos o Caravana, pasdobles com Villenerías o entrada de bandas de Elda, i marxes cristianes com Glòria, Tizona, Te Deum o Cid, tots coneguts pels músics. Amb aquesta última va obtindre al 2006 el Premi Euterpe de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en la modalitat de música per a festa. Va formar part en diferents concursos de composició i interpretació. Va ser fundador de l'Associació de Compositors de Música de Moros i Cristians. Efectuà treballs d'investigació històrica i recopilà cançons i temes populars de músics de Beneixama, població que el distingí amb la medalla d'or de la ciutat. L'Associació Musical L'Almoina farà entrega d'una placa commemorativa a la família de Pedro Joaquín Francés San Juan en reconeixement a la seva tasca, dedicació i aportació a la història de la música valenciana. El fill. Moltes gràcies al fill del compositor Juan Bautista per vindre a recollir aquesta commemoració. A la nostra presentadora tan especial que tenim sempre. La Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Remigi, i a la presidenta de la comarcal, Pepa. Us agraïm el vostre silenci i la vostra atenció mentre ens diuen unes paraules. S'ocupó? Unes paraules només per primerament felicitar a la Societat Musical d'Almoina
Almoines, al poble Almoina, a l'Ajuntament i a la comarca per l'organització d'aquesta tercera trobada comarcal. Veritablement, la trobada comarcal és una gran festa on ens trobem tots els músics i paga la pena que estem tots o quasi tots. Esta vegada han sigut 16 bandes les que han desfilat. D'entrada representa un esforç, però és un esforç que al final té compensació. Jo avui m'he trobat en música que feia molt temps que no em trobava i per tant això dic que paga la pena veure-mos. Al final les trobades comarcals són una gran oportunitat per a fer música i hem de seguir amb ella. També dic que dedicaré unes paraules a la ciutat musical d'Almoina. No se m'ha oblidat. O sigui que fa 25 anys, un 11 de setembre, jo era el que dirigia en aquell moment el projecte musical d'Almoines. Ahir a la plaça de l'Església vam fer la presentació de la banda i d'alguna manera estem celebrant el 25 aniversari. Recordo perfectament que les bandes del veïnat ens acompanyaren a la recollida de músics per fer un programeta senzill, pas dobles, alguna marxa mala, per a presentar la banda. Però era l'inici d'una gran història que encara continua per sort i espera per molts anys. Per veure si de 25 anys més que seran 50 ens trobem a veure. Per altra banda, poc més. Dir-los que acabem bé la Berlà. Moltes gràcies per haver convidat a parlar. Per a mi era especialment significatiu dirigir unes paraules per allò de qui vaig ser qui va iniciar aquest projecte i diré que aquest projecte és un projecte diferent a tots els altres. La banda de la ciutat musical d'Almoina no va néixer d'una ciutat musical ni d'una escola de música, va néixer d'una escola del poble. O sigui que el Col·legi del Castell és on va arrencar, jo en aquell moment era mestre de música del Castell, on va arrencar una incipient escola de música que a poc va prendre forma, s'allà l'escola. Les claves eren l'escola, tot era l'escola, fins que a poc es va fer l'escola de música i la ciutat musical a la banda. Moltes gràcies i que disfrutem de la festa. Demana la presència de José Antonio Pons de Buixec, director de la banda de l'Associació Musical d'Almoina. I a continuació escoltarem a totes les bandes de música de la trobada a una veu interpretant l'obra Pedro y Juan Bautista del compositor homenatjat en aquesta trobada, Pedro Joaquín Francés San Juan.